Els municipis turístics amb més de 20.000 habitants o els que durant l'estiu veuen incrementada la seva població de manera considerable, com és el cas de Calella, estan obligats per llei a tenir un pla de protecció civil. És el que aprovarà inicialment el ple de l'Ajuntament demà al vespre. El regidor de Governació, Jaume Palet, ha explicat que el cost inicial per donar a conèixer aquest pla i per formar els agents de la policia local, part involucrada, serà d'entre 8.000 i 10.000 euros. Un cop aprovat per ple, el pla de protecció civil s'haurà d'enviar a la Generalitat per tal que l'homologui i després ja es pot posar en marxa. És un pla bàsic on de tots els diferents departaments de l'Ajuntament, bé sigui des de l'alcaldia fins pràcticament fins a les brigades municipals, han d'estar perfectament coordinats per qualsevol emergència que pugui sortir en el municipi i amb el seu president al cap ha de donar totes les ordres perquè els diferents departaments de tot l'Ajuntament, conjuntament amb la policia local, puguin ser efectives en qualsevol problema que tinguem a la població, bé sigui a nivell d'inundacions, bé sigui a nivell d'incendis, o sigui, qualsevol problema civil. Per això és un pla de protecció civil que tinguem a la població de Calella.